Hola, Jesús. Hola. Parlem amb el Jesús, que és component del grup L'Axambusto. Què tal? Com estàs? Molt bé, molt content. Hem vingut avui aquí a casa teva. Hem anat ràpids, ja hem acabat, ha quedat molt bé i ja està aclarit tot això. Ens expliques una mica com va néixer aquesta iniciativa de fer aquests cors avui? Sí, ja fa anys que tenim relació amb el món de la vela, nosaltres. Arran d'un amic nostre, un amic comú, amb el Pep, ja fa molts anys que hem col·laborat. Primer a nivell, potser, una cosa que era més local, al port de Comarruga, i hem anat en repetides ocasions, després hem anat fent diferents activitats. Llavors aquest any al Pep se li va ocórrer fer tot aquest tinglado del taller i ens ho va proposar, ens va agradar molt la idea, ens va semblar molt xula. Barrejar-ho amb La meva terra és el mar ens encantava. Diguem-ne que, per una banda, la relació que ja teníem amb la vela, mitjançant el Pep i aquest altre amic nostre que es diu Jaume Rovirosa, i per l'altra banda, el tenir la cançó que es diu La meva terra és el mar, doncs vam trobar que lligava molt. L'objectiu és arribar a... És un objectiu, d'alguna forma, educatiu, per arribar a gent que potser no tindria cap relació amb la vela, i mitjançant aquest taller a l'escola poden relacionar-s'hi. Nosaltres a la música diem que qualsevol cosa és promo, fins i tot que em parlin malament de tu. Jo crec que en aquest cas és promoció pel món de la vela i de rebot per nosaltres també, és una cosa bona per tots, no? Jo crec que és una bona experiència. Ho han fet bé? Estàs content del resultat? Sí, molt bé, molt bé. Sí? Són bons cantants? Sí, ho han fet bé, han afinat bé i cantaven i li han donat el que li havien de donar. Està clar que... Adiós! Està clar que la Montserrat Cavaller cantarà més bé, però si la Montserrat Cavaller la poses a una barca, doncs segurament ho farà pitjor, no? Llavors, el que és maco és que un cop intentes fer una cosa que no és el teu, ho intentis fer el millor possible. I sempre acaba quedant, més o menys, quedarà molt bé, mig bé, però algo bé sempre queda. Si fas amb ganes no queda mai malament. Doncs moltes gràcies per haver-nos dedicat aquestes hores durant aquest matí. A vosaltres. Molt bé, Jesús. Fins una altra.